després! M'han agafat per un càsting a Madrid, tio, per una prova, per una pel·li! Quin món penses deixar les teves filles si ets el primer de no respectar el medi ambient? Jo, en Bigman, i acabeu d'entrar Doraemon, el món d'en Bigman, el gat còsmic. Felicitats, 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 felicitats. Felicitats. Allò de bona. Hola, sóc la teva consciència nacional. I que viva Madrid i que viva los madrileños! Fa mitja hora que estem mirant la tele i no foten res. Que els catalans miren massa la pela. A que Bravo, per cada 2 productes que compres, només en pagues 3. Dius, i si passem de tele i sortim de marxa? Vale, farra fela! La Mercedes, que estan a punt de dir... Què, ja ho hem dit? Estan a punt? Uau, em pensava que no arribava, tu. Però tio, què hi fots aquí? No hauries de ser a Los Angeles. Calla! Doncs podries fer servir això. Una pantalla especial pel He telèfon. guanyat! Em dic Guim. El meu número de súper és el 3 4 3 5 4 5 3 5 4 4 3 5 4 5 3 5 3 4 4 5 3 5 3 4 El futur del nostre planeta depèn no només del nostre planeta, sinó de tots els que avui dia són planeta. Educar-los en la defensa del nostre planeta i a favor del medi ambient és el sistema més eficaç per assegurar-los el futur del nostre planeta i per garantir la supervivència del nostre planeta. Arriba el Capità Planeta.